Vale, doncs heu vist la maqueta del pescallunes i per començar-la a fer començarem pel cove. És un cove que hem comprat de la mida dels torners, que creiem que és el més idoni per l'escultura, i l'hem passat una part i mitja més gran, escala 1:5. Per tant, hem dibuixat el cul aquí i amb aquesta varilla anirem fent el trenat que porta el cul. Farem una trena al voltant i llavors els enllaçats que porten el cul. Per la canya del cove, diguéssim, hem tallat xapa corten. Serà un cove de corten, que el que fem és aquestes tires d'aquí, tires de xapa tallades i embotides, per tant, d'anar-les enrotllant, anar-les trenant en el cove, que després rovellarem amb òxid natural, quedarà com de corten. Aquí hem fet una petita mostra del trenat que farem en el cul, i això haurem de fer-ho amb el desenrotllo que tingui el cul.